No, ara fa flamenc, que li agrada més. Està preciosa, Encara que s'hauria d'esforçar una mica més. Et parlo com em surt dels collons! T'aviso. No em toquis a mi! A quina hora? No sé, era tard. En la vida, a ti no te van a dar esas oportunidades. Así que no se las des tú a los demás. És aquesta noia d'aquí? Què passa, que li ha passat alguna cosa o què? Què fem amb els dolents? Els fiquem en una saleta i els hi obrim el gas? No volia que sortís malament. Yo sé que un día voy a llegar a mi casa y mi hijo no estará. Yo lo habré perdido. Pero entonces el problema no será mío. Será también vuestro. Què passa?